Bé, jo crec que una molt bona primera part, amb una pressió molt alta per la nostra part, amb molta intensitat. Sí que hem tingut alguna errada que ells podrien haver marcat. Nosaltres hem tingut les nostres ocasions tant a la primera part que els podíem haver avançat, però molt content de la primera part. La segona part, hem parlat de sortir molt concentrats i crec que al minut 5 o al minut 6, amb una transició, hem tingut un altre error. Venim de com venim, que no estem molt forts mentalment, doncs, bueno, aquests errors sempre ens penalitzen. Però encara així, ens hem ficat, hem seguit molt intensos i mai hem baixat els braços. El segon gol és una altra decisió que últimament, no he parlat mai dels àrbits, però bueno, és una falta claríssima que per suposat se fa el sec, com que no la veu, igual que el penal del Sants de l'altre dia, i se ve una mica normal, no? Si ja comença una dinàmica negativa, doncs comences a una mica estar fins als collons de coses que normalment no dius res. Llavors jo creia que seria molt més just haver mantingut l'1-0 i que els dos equips juguessin de tu a tu sense que ningú intervingués, com ha fet ahir també. Però bueno, encara així, amb 2-0, l'equip una altra vegada no ha baixat els braços, pensant inclús que psicològicament seria fàcil per ells i pensant que estaríem morts, i l'equip ha anat endavant, i ha anat endavant, i ha anat endavant. Hem tingut premi al 2-1 i finalment podíem haver empatat amb alguna de la jugada de Guillermo o la falta de Joel. Jo crec que hauria estat merescut, s'ho han merescut. Un partit molt semblant al que vam fer aquí a Llagostera, molta intensitat. No estic content del resultat, però molt content amb els jugadors. Què creus que li fa falta a Pola? Perquè a vegades controla el partit, però no acaba de definir, o té errades defensives que fan que es decanti el partit. Sí, som un equip que pren molts riscos a l'hora de tenir la pilota per poder generar superioritats i crear espais i poder tenir ocasions. De fet, les tenim. De moment no les materialitzem. Llavors, quan no les fas, doncs tens una pèrdua al quart, al cinquè passe, i ens agafen oberts normalment, és normal, i hem de millorar amb aquestes transicions. Jo crec que també si guanyem una mica de confiança, realment ho estic dient, sembla una mica un repetidor, però realment ho penso. Els jugadors no els veig amb els braços caiguts, no els veig que han tirat la temporada. Jo crec que encara podem fer coses boniques i que seguireu veient una Pobla confiada en si mateixa i fent bon futbol, que és per el que seguiré apostant. I què és el que ha passat amb la teva expulsió? No res, o sigui, ho podeu veure a l'acte perquè no sabia ni què ficar. No l'ha tocat. La segona vegada ho he dit una altra vegada, una mica més fort, no l'ha tocat i ha vingut i m'ha dit expulsado. Digo, ¿por qué me expulsas? Pues expulsado. Digo, bueno, pues ya está. Pues això, totalment pues poc empàtic, sabent que has pres dos o tres decisions que a mi no m'han agradat, pues, si no t'estic insultant i estic faltant el respecte, pues fes una mica, pues, bueno, mira cap a un altre costat i tingues una mica d'empatia, però no sé, jo crec que també pues, m'ha agradat, tenia una mica de ganes. Ja estaria. Molt bé. Bueno, gràcies.